Hola Jesús, primer de tot t'acompanyem amb el sentiment per del teu pare, molt emotiu suposo el minut de silenci del principi del partit. Però bé, un cop això, partit molt complicat contra el primer de grup, què traiem de positiu? Tot. Bueno, primer l'ensurt que no sabia lo del minut de silenci si era un tema federatiu perquè mai ningú m'havia avisat i la veritat és que, bueno, un detall molt bonic per part de tothom, de l'afició i de l'equip Si contrari. em permets, això s'ha fet perquè t'estimem. Ho sé. Bueno, el tema de que si ha servit ha servit per moltes coses. Ha servit per demostrar que estem treballant com mai i que la banqueta està superimplicada, perquè avui, bueno, amb una central pura hem pogut jugar a un vòlei d'aquest nivell i si s'haguessin despistat una mica el rival haguem patit molt, perquè bueno, nosaltres estàvem apretant amb la sacada, amb la recepció cada vegada que tenim millor i hem fet tot el que podíem fer, la veritat. Doncs Estic content. Molt bé, nosaltres també. Doncs res, des de les retransmissions ha sigut un bon partit, tot i que no s'ha guanyat. Creiem que ha sigut un bon inici després de les vacances. Bon any i ens seguim veient, vale, Jesús? Gràcies. Una abraçada.